Ara Esther Capella, consellera de Justícia, molt bona tarda i benvinguda al Tot es mou. Molt bona tarda. Gràcies per acompanyar-nos, consellera. Volíem parlar d'aquesta mesura que arriba, sembla ser, després d'un cap de setmana de moltes converses entre vostès, la Conselleria d'Empresa i Coneixement, també el Gremi de Restauració. Ha estat una resposta d'emergència davant de les queixes continuades d'aquest sector que viu amb desesperació aquest tancament? Bé, és una resposta, és buscar una solució a la situació que ens trobem. És una mesura excepcional per una situació excepcional. El que ve a fer és buscar... La norma el que fa és donar una solució. La norma el que fa és, primer, les parts poden arribar a un acord i, per tant, preservem la capacitat de l'acord, del pacte, i en el cas que no hi hagi acord o pacte, doncs el que fa la norma és arbitrar una solució. Per què fa això la norma? Doncs per evitar que sigui un tercer el que doni una resposta d'aquí 3 anys o d'aquí 4 anys, perquè el problema el tenim en aquest moment. Mirin, estem afrontant una situació fruit d'una pandèmia sanitària que té una afectació en tots els àmbits de la nostra vida. També una afectació directa no únicament en la nostra salut, sinó en la nostra economia, en l'àmbit social, en la cohesió social. I, per tant, nosaltres hem d'anar prenent mesures per tal de pal·liar i evitar que això doncs acabi generant una situació doncs de desastre econòmic i de fractura social. Aquesta mesura va en aquesta línia. El que fa és reequilibrar la situació. Té un efecte temporal que té a veure amb unes mesures doncs d'excepció que són tancar o, en tot cas, prendre mesures de tancament de determinades activitats econòmiques, i per tal que doncs, aquelles persones que es veuen afectades per una situació en un local d'arrendament, en aquest cas la seva activitat ha estat tancada, doncs la reducció del cost del lloguer. I té una situació, com deia, té un efecte temporal. I la norma té una solució immediata, no una solució de ferida en el temps. Insisteixo, acord de les parts, si no hi ha acord, doncs la norma estableix el mecanisme que entra en joc immediatament. Temporal, com hem d'entendre de temporal? És a dir, si hi ha 15 dies de tancament del sector de la restauració, per exemple, és obvi que durant aquell temps aquest sector no té ni ingressos, no té beneficis, i per tant s'aplicaria aquest 50% de la reducció del lloguer. Però un cop comencin a obrir, aquest 50% s'acaba, tot i que potser encara sigui per la por de la ciutadania a tornar al restaurant, perquè hi ha com una mena d'arrencada progressiva en retorn a la normalitat, aquest 50% es mantindria o els lloguers aniran variant en funció de com es vagin modificant també les condicions? Aviam, la norma estableix aquells supòsits que hi ha un tancament de l'activitat i, a més, també en aquells supòsits que l'activitat doncs és gradual. Hi ha una reducció del 50% de l'aforament, hi ha una reducció de l'activitat horària, per exemple, i per tant té una afectació econòmica doncs, en l'explotació i, per tant, en el propi negoci, i van en aquesta línia la norma. Si hi ha una obertura del 100% de l'activitat, doncs és evident que ja hi ha una activitat i, en tot cas, doncs, la ciutadania també doncs, ja sabem quina corresponsabilitat i solidaritat hem de tenir entre tots plegats. En aquests moments prenem decisions i adoptem mesures per evitar doncs, el tancament doncs, de l'activitat econòmica, la pèrdua d'activitat econòmica, per evitar pèrdua de llocs de treball i, per tant, perquè les persones que tenen aquests negocis que es veuen afectats per mesures adoptades doncs, puguin obrir de nou la persiana, per evitar, com li deia, una fractura social, per evitar també doncs, que les nostres ciutats i pobles perdin doncs, aquesta activitat, es desertitzin i, en definitiva, doncs, per retornar a la normalitat, a l'activitat econòmica, a que tothom pugui viure en condicions dignes. Aquesta és la finalitat de la mesura. Fixem-nos també en el que és l'altra part afectada. No sé si han tingut oportunitat de parlar amb els propietaris de tots aquests locals que han de rebre el 50% de l'import que rebien fins ara. Com s'ho han pres?
Miri, anem a veure. Jo torno a insistir en una qüestió. El que preveu la norma és l'acord entre les parts. El que fa la norma és reequilibrar la situació, perquè és evident que hi ha una suspensió de l'activitat econòmica que dona objecte al contracte. I, per tant, és evident que el que fem és, d'alguna manera, reequilibrar pèrdues i guanys. I és això el que fa aquesta norma. I si tinguéssim d'altres instruments, perquè no som un estat, Catalunya no és un estat independent, si nosaltres fóssim un estat independent, doncs jo ja li dic que adoptaríem d'altres mesures, perquè evidentment seríem amos dels nostres recursos i, per tant, vinculat a aquesta situació, segurament podríem adoptar un altre tipus de mesures, via impositiva, via acompanyament econòmic, etc. Tornant a aquesta valoració que estava fent, consellera, deia, si fóssim un estat independent, què faria vostè? Miri, doncs segurament, com que la capacitat de decidir com distribueixes els teus recursos propis, doncs tens moltes més facilitats. I si no, comparem-se amb estats europeus que han pogut prendre mesures en un determinat sentit. Per exemple, doncs, segurament uns ajuts amb unes determinades quantitats, que déu-n'hi-do, doncs, el govern de la Generalitat, la capacitat que hem tingut d'injectar doncs, ajuts econòmics, però no n'hi ha prou, es necessiten més mecanismes i es necessita també doncs, mecanismes que et permetin donar cobertura legal a moltes més decisions que hauríem de prendre i que en aquests moments no podem prendre. Per cert, que si d'ara en endavant s'han de tancar més empreses o sectors econòmics per la mesura contra la Covid, també es podrien acollir aquest decret? El decret no preveu únicament la restauració, és a dir, preveu restauració i bars i totes aquelles activitats que durant aquests dies estaran tancades i que tenen a veure amb un local de negocis arrendat. I, per tant, no és únicament el bar i el restaurant, sinó aquelles activitats que en aquests moments estan tancades. I en funció, ja saben vostès que hem d'anar adoptant mesures setmana rere setmana, perquè també la situació va variant i es prenen diferents decisions en funció de la situació doncs, que estem vivint. Parlem, consellera, també d'aquesta proposta i canviant de tema que aquest diumenge va fer en Jordi Cuixart, que el Parlament aprovi una llei d'amnistia per portar-la després al Congrés dels Diputats. Com veu vostè aquesta iniciativa, que podria comportar, a més, el suport dels partits independentistes, lògicament? Miri, totes les... m'ho han sentit dir moltíssimes vegades amb mi. L'única solució real a la situació a Catalunya i, per tant, per donar solució definitiva a les preses i als presos polítics i a les persones que estan a l'exili, es diu llei d'amnistia. Per què? Doncs perquè posa el comptador a zero, perquè dona solució a la gent que està a la presó, però també a la gent que està a l'exili perquè pot tornar. Doncs jo el que demano és que de tot arreu i de tots els àmbits es faci arribar a l'Estat espanyol i, per tant, al govern de l'Estat espanyol, doncs que la decisió, la solució definitiva, la solució real és una llei d'amnistia. I, evidentment, jurídicament tot es pot justificar i ho saben ben bé, doncs el govern de l'Estat espanyol ho coneix perfectament perquè, en definitiva, doncs, els governs estem per donar respostes i solucionar els problemes de la ciutadania. I no hi haurà una solució política real sense una llei d'amnistia. I vostè, que coneix perfectament el Congrés dels Diputats, ho veu possible que pogués prosperar aquesta llei d'amnistia? Doncs el govern de l'Estat ha de fer tot el possible perquè aquesta llei pugui prosperar. El govern de l'Estat és una... jo crec que el president del govern de l'Estat espanyol se li ha de demanar doncs, que sigui un estadista, perquè els estadistes busquen solucions als conflictes polítics que tenen en un moment determinat o que pot tenir en un moment determinat un país. Deixi'm preguntar-li per la notícia... En tot cas, buscar les majories suficients i necessàries per poder solucionar-ho.
D'acord, consellera. Deixi'm preguntar-li també per la notícia que destacàvem també, entre d'altres, en començar aquesta possibilitat, aquesta insinuació que ha fet, en certa manera, el ministre de Sanitat, Salvador Illa, parlant de la possibilitat que pogués tirar endavant un toc de queda. Recordem que a partir d'aquest dissabte decau ja l'estat d'alarma de la Comunitat de Madrid i ell ha obert aquesta porta. Ha estat només una insinuació, no és un fet encara, però en qualsevol cas, com ho veuria vostè que es pogués decretar un toc de queda a totes les comunitats? Bé, jo crec que les solucions s'han d'adoptar en funció de cada territori i de la situació que té cada territori. Nosaltres estem adoptant mesures a diari i avui n'hem adoptat unes quantes a govern, però des del Procicat i, per tant, des de Salut s'analitza a diari quina és la millor resposta i, per tant, hem d'adoptar mesures no de caràcter general per compensar que un determinat territori demani que es faci tot arreu, sinó per la necessitat concreta de cada territori i, evidentment, la seva situació en relació a la pandèmia. He de dir que des de Catalunya estem fent una feina molt quirúrgica i que, per tant, la feina quirúrgica que hem anat fent durant tot aquest temps ens ha anat donant bons resultats. Per tant, allò que sabem fer bé i que ho hem fet bé, doncs continuem fent-ho i no prenguem decisions en funció de que si algun territori, pel que sigui, no li agrada la mesura que van tenir que acordar perquè no prenia les mesures adequades, doncs que faci allò de com em passa a mi, doncs per tothom. En tot cas, adoptem mesures tenint en compte la situació de la pandèmia en cada àmbit territorial i que les competències les té en aquest cas la Generalitat de Catalunya, doncs estem adoptant i adoptarem totes aquelles mesures que calguin per frenar la pandèmia. Consellera Capella, moltes gràcies per atendre'ns. Repeteixo que vagi molt bé. Fins la propera. Moltíssimes gràcies. Molt bona tarda a tothom. Que vagi molt bé, realment. Barcelona crea feina.